de tots. Així és com afronto la responsabilitat que des d'aquest mateix moment assumeixo, com el més humil dels servidors del poble de Catalunya. Moltes gràcies. Convidem els membres de la taula presidencial a baixar de la tarima per escoltar l'himne nacional de Catalunya, que serà interpretat pel cor de cambra del Palau de la Música Catalana. Se situen els membres del cor de cambra del Palau de la Música Catalana. Un aplaudiment gairebé unànim, diem gairebé perquè els representants de Convergència i Unió no han aplaudit, almenys visiblement en les imatges de la retransmissió de l'acte de presa de possessió de José Montilla. Un aplaudiment, dèiem, ha culminat el discurs de José Montilla ja com a president. Demanem al públic assistent que romangui als seus llocs fins que la comitiva presidencial hagi sortit del saló. La comitiva presidencial, per tant, surt del Saló Sant Jordi, se'n va cap a les altres dependències, el pati dels Tarongers, la galeria gòtica, on serà el moment, en els pròxims minuts, de trobades més disteses, menys solemnes, entre totes les persones que han assistit en aquest acte solemne. Veiem ja més distès, més somrient, veiem José Montilla al costat de Pasqual Maragall, amb Jordi Sevilla, amb Ernest Benach, ja en aquestes imatges dels discursos. Algun subratllat destacable. José Montilla ha subratllat la consciència plena que té del paper que assumeix el seu govern pel que fa al lideratge del país. És dipositari d'un llegat al servei del poble de Catalunya, ha dit Montilla, i per tant d'una dimensió històrica transcendent. Ha dit que compta
amb un equip de primera, dit textualment, per guanyar el futur. Aquest és el moment en què el president Maragall, el president Montilla, el president del Parlament Ernest Benach i el ministre Jordi Sevilla estrenen l'hora dels brindis. El brindis amb cava al peu de la font del pati dels Tarongers, immortalitzant també la jornada d'avui. Ha dit també José Montilla que assumia una responsabilitat compartida per aquest equip que està disposat a destinar la millor part de la seva vida, ha dit, per aconseguir els objectius de convertir una Catalunya orgullosa del seu passat i esperançada en el futur en una ferma realitat, i ha agraït a la seva família, al president Maragall, a les forces polítiques de la majoria, però també a les forces polítiques catalanes en conjunt, a qui ha ofert la mà estesa per negociar, per dialogar, per arribar a consensos en qüestions de país. Ha ofert, diem, el seu agraïment generalitzat. És l'hora de les felicitacions, dels contactes distesos al pati dels Tarongers, a mesura que la gent que hi havia al Saló Sant Jordi es vagi acostant al nou president de la Generalitat. Al seu costat encara, i ho farà durant uns minuts, es preveu que abandoni el Palau de la Generalitat una mica més tard, el ja expresident Pasqual Maragall, que ha reconegut en el seu discurs que li tocava avui un paper més discret en aquest acte institucional. Ha recordat molts episodis de la història de Catalunya i particularment de Barcelona lligades a la plaça de Sant Jaume, i ha definit José Montilla com un dels altres catalans, que serà president, i això és un símptoma, dit, de fortalesa de la nació catalana. Montilla continua rebent les felicitacions d'alcaldes, representants institucionals, la majoria d'ells lligats al partit dels socialistes, mentre veiem en aquestes imatges el seu pare, Antoni Montilla, encara al Saló Sant Jordi, juntament amb la seva germana, amb la seva mare, Anna Aguilera, que encara estan al Saló Sant Jordi. Ara els veiem també més distesos, més somrients. Feien un rostre de la solemnitat de les grans ocasions, sens dubte, quan estaven asseguts mentre escoltaven les paraules del seu fill i ja president José Montilla. Repassàvem abans algunes de les paraules que ha pronunciat Pasqual Maragall, amb algun altre subratllat que també cal destacar. Ha abocat el desgast important que la feina de president de la Generalitat representa, en tot cas, també en el seu. Ha dit, em puc donar testimoni, tot i que ja no estem en un moment històric en què el ser president de la Generalitat obligui necessàriament, com en altres moments, ha dit, a comportaments heroics. I ha defensat la feina feta durant aquests 3 anys pel seu govern. Manuela de Madre felicita també els pares de José Montilla i els acompanya sortint ja del Saló Sant Jordi cap al mateix pati dels Tarongers. L'escenari de les felicitacions, com poden veure aquí. Saluda ara Josep Maria Sala, membre de l'executiva del PSC. I altres personalitats que també l'envolten en aquests moments previs a començar a treballar des de la presidència de la Generalitat. Mentre altres persones que han assistit ja a l'acte van abandonant el Palau de la Generalitat. Veiem en aquestes imatges com la delegació de Convergència i Unió ha sortit del Palau. També ho fa en aquests moments l'expresident Maragall. Suposem que la posició de comentarista de Xavier Coral
deu ser visible en aquest moment la sortida de Jordi Pujol. Sí, Joan Carles, efectivament, abans que Jordi Pujol, el primer que ha deixat el Palau de la Generalitat ha estat Artur Mas. Ha sortit de seguida que ha acabat l'acte, després ho estava fent tota la resta de membres de Convergència i Unió que han assistit en aquesta presa de possessió i finalment ho està fent en aquests moments l'expresident de la Generalitat, Jordi Pujol. Ja no queda gaire gent aquí a la plaça, hi ha hagut moltes